Hola a tots i totes. En anteriors lliuraments se m'ha après a llegir documents XML, però no podem esperar que usuaris sense coneixements tècnics siguin capaços d'entendre un document com aquest. El que veurem en aquest lliurament és com podem transformar un document XML en un altre format. El més habitual és convertir-ho a HTML per poder visualitzar-lo en un navegador web. Però també pot ser a un fitxer PDF o a un altre format XML, de manera que dues aplicacions que treballin amb esquemes diferents puguin comunicar-se. Per a aquestes transformacions veurem XSL, que vol dir Extensible Style Sheets Language, el llenguatge de fulls d'estils extensible. Aquest XSL consta en realitat de tres parts fonamentals. Una és XSLT, que són les transformacions XSL, que és un llenguatge que ens permetrà definir com volem que es transformi el nostre document. Per una altra banda, tenim XSLFO o XSL Formatting Objects per donar format a les dades, normalment per a documents impresos, com un fitxer PDF. I la tercera pota és XPath, un llenguatge que ens permetrà construir expressions per, a partir de l'estructura d'arbre d'un document, accedir als seus nodes, als seus elements, als seus atributs. Aquí veiem un document XML amb un inventari, amb una sèrie de productes i el que podem veure en aquest fitxer, això és un full d'estil XSL, un fitxer que ens permetrà transformar el nostre document XML a una altra cosa. Si us fixeu aquí, el que tenim són etiquetes HTML i una sèrie d'expressions com aquesta que el que ens retorna són els productes dins de l'element inventari. Això és l'atribut tipus d'un producte. Això són el que anomenem expressions XPath. Doncs si aplicam aquesta transformació en aquest document d'aquí, ens genera aquesta sortida. Aquesta sortida la podem guardar. Per exemple, ens ha generat, si us fixeu, un document HTML que podem obrir amb el nostre navegador i ens ho mostra en un format de llista. Doncs això és el que veurem en aquest lliurament. Per una banda, fer transformacions, per una altra, escriure expressions XPath que utilitzarem dins d'aquestes expressions. Espero que vos sembli interessant aquest tema.